Setmana Santa al Sirenya una imatge anterior a la guerra. És la Mare de Déu, així l'anomenem, la Maria del Davallament. Formava part d'un també dels conjunts escultòrics més impressionants de la Setmana Santa, que és el Davallament. Maria al costat de la creu del seu fill, la seva imatge se va poder conservar, se va guardar i apareixerà processonant d'ací un momentet, ella soles, té el seu propi pas, té la seva anda, el seu arreglo de flors i se li té francament Ara sí. Devoció. Ara sí. Gràcies, companys. Ahí podem veure la cara de Jesús en l'hort i un poc de perfil la imatge de l'àngel. Observen lo bonic que queda el pas amb este detall en primer pla de les flors. És de l'escultor imaginer Antonio Ballester Vilaseca. Realment és un pas preciós que així els dirà. És molt volgut. Antonio Ballester Vilaseca, l'escultor, té moltes imatges al llarg i a l'ample de la comunitat valenciana i és un escultor molt barroc, molt estimat i un escultor que li ha donat sempre molta qualitat i espiritualitat a les seues imatges. En esta seqüència que estem vivint així des del gira de la Setmana Santa, de la moment de la passió de les 24 hores abans de la mort de Jesucrist, recordem que Jesús havia sopat amb els seus discípuls, després van, per decisió seua, després de dir que un d'ells anava a vendre'l, van eixir cap a l'hort de Getsemaní i allí realment va demanar a alguns d'ells que l'esperaren a la porta de l'hort, mentre ell dins orava i demanava a son pare. Demanava la seva força, el seu esperit, el que quan vinguera el moment de la tentació de creure que allò era inútil, que la vida d'un home soles no podia salvar una humanitat sencera, que son pare li llevara immediatament ixa duda del cap i li donara l'ànim i l'esperança de que no, de que era cert, de que en la seva sang, en el seu cos entregat, anava a salvar, a redimir, a donar una oportunitat nova a tot home, a tota dona, a tot ser humà. Moment d'incertesa que desapareix ràpidament en la següent seqüència, amb la següent confraria, la del... En concret, esta és la de l'arrest del Senyor i la Mare de Déu de l'Esperança. Així, en este moment, Jesús serà detingut per els soldats. Serà venjat per un dels seus discípuls, per Judes, que amb un bes, amb la galta... Sí, un bes a la galta, i diguent-li una de les paraules més boniques que hi ha en este món. Li diu amic, en un bes traiciones al fill de l'home. És francament trist, no?, com ell va, encara que, ja ho vaig dir l'any passat, el Judes sempre el posem en un lloc molt enrere, el posem en un lloc de molt traïdor, de molt trist, molt negatiu, i Judes, en definitiva, el que volia era avançar el poder de Déu, no? Avançar el poder de Jesucrist, que començara a desplegar el seu regne, que començara a lliurar-los de romans, que començara a fer sentir al poble d'Israel que realment allí només governava Déu, era el seu Déu, el seu Senyor, el seu rei. I Judes en aquesta intenció, perquè veia que Jesús s'encantava un poquet, diu, això se mos en va poder mare, no? No hi ha manera de que Jesucrist mostri el seu poder, de que vinga així l'exèrcit dels àngels, no hi ha manera de que així els romans se'n vagin i els sacerdots i la gent que era entesa en aquell moment mos estan aduenyant. Con la qual Judes ven a Jesús, podem dir, hi hauria una paraula més adequada, no? Li indica als sacerdots i li indica als poderosos del seu temps on poden trobar-lo. Per a que Jesús en aquest moment, quan se veja acorralat, quan se veja que ja no té escapatòria, immediatament desplega el seu poder. Per això Judes plora i s'arrepentix i se sent trist, perquè se dona compte de l'error que ha comès. Perquè realment volia el seu senyor i volia el seu amic i li diu la paraula amic. I és trist, no?, que un amic te venga, que un amic te diga ja no te vull, que un amic te faça un poquet per raere la faena, no?, com diguem en valencià, no?, que t'enganye. I Judes no, evidentment volia Jesús i volia el seu amic i volia que desplegara el seu poder. Però Jesús finalment perdona a Judes?
al llarg de la passió? Es nota... No hi ha ningú moment en el qual aparega aquest perdó de Jesús cap a Judes. Sí que hi ha un moment en el qual apareix el perdó de Jesús cap a Pere, però Judes no. Judes acaba la seva vida d'una manera molt negativa. És dir, Judes, segons la tradició, es penja, es lleva la vida perquè no pot suportar aquest dolor. No s'acollix al perdó de Jesucrist. No pensa que després, quan se troben l'amic, se poden reconciliar. És que és una qüestió d'amics. En l'amistat també està el perdó, el penediment. Si hi ha penediment, efectivament. Així estem debatint nosaltres sobre el paper de Judes, que pense que no està el suficientment tractat dins de lo que és l'Església Catòlica, o possiblement és un poc el malo, sempre, de la pel·lícula, veritat, però pense que l'estudi tampoc, als anys tampoc l'han fet justícia, no? I és bonico que per lo menos nosaltres hem fet este xicotet debat i esta xicoteta explicació per a que la figura de Judes baixi un poquet de la seva malícia, no? I hi ha tantes vegades que inclús hem utilitzat la paraula Judes per a dir-li a una persona: eres un Judes, eres una persona negativa, eres una persona que vas per l'esquena, eres una persona que me vens. I el pobre Judes hem anat matant-lo i hem anat llevant-li la vida segle rere segle. I pas rere pas es trobem ja un dels dos que té esta confraria de la Res del Senyor. En concret és la Mare de Déu de l'Esperança, de pur estil sevillà. Ahí estem veient una obra de Ramon Granell, una obra relativament recent, de l'any 72, i que ja arriba així, a la plaça de la Constitució. Ahí estem veient-la. Què podem dir d'esta imatge? Pues és una imatge, com tu dies, no és la típica forma de vestir una imatge valenciana, és una imatge més bé andalusa, sevillana, porta el seu palis, porta la seva cirialà, la flor blanca, i Maria vestida de verd, plorant, però amb el seu vestit verd que mos transmitix a la humanitat sencera l'esperança. Perquè si bé la processó del Sant Soterrament és el moment en el qual soterna Jesús, acaba, culmina en la mort, realment nosaltres per la fe sabem que l'últim capítol d'esta pel·lícula és la resurrecció, és la vida. Per tant, ja sí, al principi de la processó, en esta tercera germandat, que ho vegem a una Maria de l'Esperança, anunciant-nos a tot el món que a pesar dels nostres sofriments, a pesar de les creus, a pesar de que el que anem a veure és negatiu, és trist, hi ha mort, hi ha sang, hi ha flagel·lació, a pesar de tot, al final acabarà tot en una bona notícia. Jesús, aquest capítol el va tancar i va obrir el capítol de la resurrecció i de la vida. A tot aquell que la contempla, que la veu, processonant per Alzira, avui també li regala l'esperança. Per això esta germandat tan unida a la parròquia de Sant Joan Batiste, la segona parròquia més antiga de la ciutat, mostra a tot Alzira aquest signe d'esperança en la Mare de Déu. Alguns signes en les creus i els bàculs que porten són aquestes dos torxes significant l'or de les oliveres quan anaren els soldats per Jesús, unes monedes ja per baix, les monedes de Judes, i una espasa, l'espasa de Sant Pere, que va traure perquè va dir, bueno, així és que ja comença el jaleo, així ja Jesucrist nostre Senyor hi ha que apoyar-lo. Per això ho veurem després. Tornem a veure a la Mare de Déu de l'Esperança. Esta imatge la podran veure tots els alzirencs demà en el dissabte sant, en l'encontre. En el Sant Encontre, un acte que a l'any 80 se li va afegir a este pas en concret una nova anda amb el pali que vostès veuen.